tarda. Més d'un miler de persones s'han concentrat a les portes de la mesquita de Terrassa a la sortida de l'oració del divendres al migdia per condemnar l'atemptat terrorista d'ara fa una setmana a París. En aquest punt, el president de la comunitat musulmana ha llegit un manifest de condemna, indignació i rebuig a tot acte de violència sota qualsevol signe religiós, identitari o ideològic. Hem de dir bona nit. Ampliem detalls després del sumari. El proper divendres, Terrassa encendrà els llums de Nadal i inaugurarà el pessebre al Raval. Aquest any el nombre de punts de llum és similar al de l'any passat i també ho és el pressupost, 66.000 euros. El Terrassa Futbol Club busca refer-se de l'última derrota guanyant a la Verneda. Els de David Pirri visiten el tercer classificat, el Júpiter, el diumenge a partir de les 12 del migdia. Les fundacions Torres Falguera i FUPAR reben un ajut de 10.000 euros del BBVA. La companyia repartirà 300.000 euros entre els 31 guardonats amb els Premis Territoris Solidaris. Una setmana després dels sagnants atemptats de París, la comunitat musulmana de Terrassa els ha condemnat amb la lectura d'un manifest i un minut de silenci davant la mesquita del carrer del doctor Pearson. El president del col·lectiu ha manifestat que per acabar amb el terrorisme cal tallar les seves fonts de finançament. Més d'un miler de persones s'han concentrat a les portes de la mesquita a la sortida de l'oració de divendres al migdia per condemnar l'atemptat terrorista del passat dia 13 a París. El president de la comunitat musulmana de Terrassa, acompanyat per representants de les entitats veïnals de la ciutat i d'altres religions presents al territori, polítics i autoritats, ha llegit un manifest de condemna, indignació i rebuig a tot acte de violència sota qualsevol signe religiós, identitari o ideològic. Volem també reafirmar des de les nostres conviccions religioses i cíviques el nostre desig de seguir fomentant un espai comú d'integració, de comunicació i de diàleg per a una societat justa, tolerant, acollidora i ben cohesionada. Ben Alfasi creu que per acabar amb el terrorisme cal tallar les seves fonts de finançament. El camí és embargar els països, digamos, que alimenten el terrorisme i alimenten el fanatisme, i hauria d'embargar els dictadors, i la solució és control d'armes. El director general d'Afers Religiosos de la Generalitat, Enric Vendrell, també ha volgut expressar la seva opinió. El conjunt de les religions d'aquest país tanquen files amb la comunitat musulmana per dir que el terrorisme és terrorisme i que el terrorisme no té res a veure amb la religió. Un dels ciutadans congregats ha volgut puntualitzar que també és una forma de violència l'atac que diu va patir a la porta d'una mesquita. La resta li han manifestat que ara no era el moment d'aquesta queixa perquè l'entitat havia organitzat l'acte per un altre tema. Finalment s'ha guardat un minut de silenci en record de les víctimes. Canviem de tema. El Teatre Principal ha donat el tret de sortida a 3 setmanes de defensa dels drets individuals i col·lectius. Avui, coincidint amb el Dia Universal dels Drets de la Infància, alumnes del Batxillerat d'Arts Escèniques dels Instituts Torre del Palau i Viladecavalls han fet una representació per nens i nenes de 10 a 13 anys. Entre aquest divendres i el 10 de desembre es commemoren els dies mundials de 6 drets personals i col·lectius, entre ells el de la infància i el dels drets humans. Alumnes de primer i segon de batxillerat d'Arts Escèniques dels Instituts Torre del Palau i Viladecavalls han donat el tret de sortida a la quinzena dels drets humans amb una representació al Teatre Principal. L'han pogut veure alumnes de 5è de primària a 2è de secundària i ha servit per a donar-los a conèixer i alhora reivindicar els drets fonamentals dels infants. L'activitat ha estat programada per l'Ajuntament, la Sindicatura de Greuges i el Col·legi d'Advocats. Sí, van molt lligats. El que passa és que els drets dels infants hem de tenir present una cosa, que són persones molt vulnerables, són persones que s'estan formant, són persones que necessiten estar protegits pels grans. Per tant, per mi, crec que és molt més greu per mi vulnerar un dret d'un infant que d'una persona adulta, que també. Però d'un infant, jo ho trobo el pitjor que pot haver-hi.
Jo crec que estem bé, però no podem oblidar, l'educació és bàsica per continuar i encara enfortir més aquests drets. Catalunya els compleix, el que passa que sempre hi ha temes més privats que potser no surten, en general es compleixen. Ara, a nivell personal, pot haver-hi alguna mancança d'aplicació d'aquests drets. Aquest divendres es commemora el Dia Universal dels Drets de la Infància i també el Dia de la Memòria de les Víctimes Transsexuals. El 25 és el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència cap a les Dones, l'1 de desembre, el Dia Mundial de la Sida, el dia 3, el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat i el 10, el Dia dels Drets Humans. En aquestes 3 setmanes es celebraran diverses activitats relacionades amb cadascun d'aquests drets. D'aquí a tot just una setmana, és a dir, el proper divendres, Terrassa encendrà els llums de Nadal i inaugurarà el tradicional pessebre al Raval de Montserrat. La il·luminació guarnirà els carrers dels diferents eixos comercials terrassencs amb els que s'ha arribat a un consens. Ho farà durant totes les festes i s'apagarà just després de Reis. El proper divendres 27 de novembre, Terrassa encendrà els llums de Nadal i inaugurarà el pessebre al Raval de Montserrat. La il·luminació guarnirà els carrers dels diferents eixos comercials terrassencs amb els que s'ha consensuat. Ho farà durant totes les festes i s'apagarà just després de Reis. Aquest any el nombre de punts de llum és similar al de l'any passat i també ho és el seu pressupost, 66.000 euros. L'Ajuntament, un any més, des de fa pocs anys, i dels pocs ajuntaments que ho realitza, doncs, diguem-ne, sufraga i potencia la instal·lació, el lloguer i el consum d'aquestes llums d'acord amb els diferents eixos comercials que compartim l'estil, el model i el lloc. Pensem que és una manera de treballar consensuadament amb el petit comerç organitzat, per això parlem d'eixos comercials organitzats, en aquest sentit de donar-los aquest suport que és justificable per ells i per l'administració pública. Coincidint amb l'encesa de llums, Terrassa Centre tornarà a organitzar aquest any la Shopping Night i la farà coincidir amb el Black Friday, un dia important dels Estats Units que suposa l'inici de la campanya de Nadal amb importants descomptes. L'Ajuntament de Terrassa editarà una edició especial de la revista Sortim, amb totes les activitats previstes durant les festes a la ciutat. Doncs ja pensant en les festes de Nadal i amb l'objectiu de reduir el malbaratament alimentari, més d'un centenar de restaurants de la comarca participaran en la campanya Acaba't el plat a casa. Els clients podran emportar-se a casa, en una carmanyola, allò que no han consumit. El Consorci de Residus posa en marxa un any més el Recuperem. Cada dia a Catalunya es llencen més de 700 tones de menjar a les escombraries. Una part molt important és del sector de la restauració. Disminuir aquest malbaratament també és a les mans dels clients si demanessin emportar-se a casa allò que han deixat al plat. Fomentar aquesta pràctica, que sovint no es fa per vergonya o perquè no és costum, és el que intenta la segona edició de la campanya Acaba't el plat a casa, impulsada pel Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental. S'hi han adherit 140 restaurants de tota la comarca, una trentena a Terrassa. Aquests establiments fomentaran que els comensals es puguin endur en una carmanyola el que no hagin consumit. La novetat és que aquest any tant les carmanyoles com les bosses que facilita el Consorci són de material compostable. És cert que el jovent comença a estar sensible, sigui pel tema econòmic, sigui per la sensibilització, però que la gent de més edat els costa molt, o sigui, demanar un tàper per emportar-se'n. Ens agradaria poder-ho ampliar més, i que això no sigués una campanya d'aquesta setmana i que ara es diu molt, es porta aquí, però s'ha acabat aquesta setmana i s'ha acabat. No, això ha de ser els 12 mesos de l'any, 24 hores cada dia. La campanya també recomana fer bé la llista de la compra planificant els àpats, controlar les dades de caducitat i conservar bé el menjar i fer noves receptes amb el menjar sobrant d'altres àpats. Recuperem Acaba't el plat a casa forma part de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus, que es commemora del 21 al 29 de novembre. El lema d'aquesta campanya o d'aquesta setmana és la desmaterialització, i que el que pretén és fer més amb menys. I això, en el fons, no vol dir altra cosa que utilitzar menys materials en la producció per generar menys residus i una major eficiència en l'ús dels recursos.
Durant aquesta setmana, de dilluns a divendres, en farà difusió el programa submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa amb diverses entrevistes. L'Ajuntament de Terrassa ha posat en situació de prealerta el Pla Bàsic d'Emergència Municipal davant les previsions de vents que poden superar el llindar dels 25 metres per segon fins a les 12 hores del migdia de demà. Aquesta situació no implica l'activació del pla, però en cas de detectar-se incidències importants derivades per l'episodi meteorològic anunciat, es podria determinar la seva activació. Un grup de persones sense treball pretenen conèixer i descobrir les seves capacitats i habilitats a través del treball en equip. Ho fan a través del popular joc de construcció Lego Serious Play. La iniciativa parteix de l'Ajuntament de Terrassa. A simple vista són adults jugant amb peces de Lego. En realitat, però, són persones aturades que intenten descobrir les seves capacitats i habilitats a través del treball en equip, això sí, amb el conegudíssim joc de construcció. Participen a la sessió Viu el Talent, organitzada pel Servei d'Ocupació al Campus Professional de Vallparadís. Ho fan mitjançant un mètode que arreu del món ha resultat efectiu, el Lego Serious Play, i sota la supervisió d'uns psicòlegs que analitzen els rols i habilitats de cada participant. Aquests primer han hagut de muntar una peça individual, després s'han dividit en dos grups per fer una peça entre tots, que després han comentat amb tothom. Nosaltres el que volem és que les persones, quan acabin aquesta sèrie de tallers, se n'adonin i li donin més valor a habilitats de les quals potser eren conscients però no els hi donaven valor, o aspectes de la seva vida que deien, doncs, no sé, doncs, jo potser m'agrada cuinar, o que, com tornar-li a donar importància a coses que ells mateixos no els hi donaven. Vull dir, és més recolzar perquè ells li donin valor a les seves capacitats. Ara, bàsicament, i de forma transversal, a l'Ajuntament el que pretenem és passar d'un sistema d'atenció social, d'assistencialisme pur i dur, per dotar la gent de mecanismes perquè puguin ser més autosuficients i perquè, sobretot, insisteixo, quan la situació econòmica comenci, doncs, a tirar cap endavant, que ja ho estem notant que tira, estiguin més preparats. Aquesta ha estat la segona sessió de les quatre que faran aquestes 20 persones aturades. És el primer cop que el Servei d'Ocupació organitza una sessió del Lego Serious Play. L'expresidenta del Parlament de Catalunya, Núria de Gispert, ha presentat a Terrassa el partit que ha fundat, Demòcrates de Catalunya. La formació s'autodefineix com a oberta, lliure i transparent. L'expresidenta del Parlament i fundadora del partit polític Demòcrates de Catalunya, Núria de Gispert, ha visitat Terrassa per presentar la nova formació. L'acte s'ha celebrat al Casal Cívic de Can Aurell dijous a la tarda. Demòcrates de Catalunya es presenta com un partit obert, lliure i transparent, amb dos projectes claus, un d'àmbit social que fa referència al model de país que es vol construir. De Gispert ha assegurat que volen un país amb un clar accent social, que pensi en les persones i treballi per les persones, amb una economia social de mercat que incentivi les empreses per generar creixement econòmic i per crear llocs de treball. El segon és d'àmbit nacional. Aquí l'expresidenta del Parlament ha assegurat que veu la independència com un instrument per arribar allà on els catalans vulguin. El que necessitem és un país on aquest instrument, que és la independència, serveixi perquè si algun dia arribem a una negociació amb les institucions europees o amb les institucions de Madrid, que de fet el full de ruta de Junts pel Sí el 27 de setembre anava per aquí, puguem parlar de tu a tu en una taula. No ens tracten com a súbdits, sinó nosaltres som persones que formem part d'un país que per nosaltres és una nació, Catalunya, i que volem les més altes cotes de poder i d'autogovern. I no hem arribat, a més, perquè no han volgut la gent que ha governat el país, Espanya. La retallada de l'Estatut per part del Tribunal Constitucional és, segons de Gispert, el punt d'inflexió que marca l'ascens del moviment independentista. Demòcrates de Catalunya es presenten com un partit nou amb arrels antigues, les de la Unió Democràtica de 1931, però adaptades al segle XXI. La formació demana la col·laboració de totes les persones que voluntàriament vulguin aportar idees i temps. I més informació política. L'actual director adjunt del diari El País, Lluís Bassets, ha reflexionat
aquest dijous a Foment sobre cap a on va Catalunya, en una conferència organitzada per la Fundació Olof Palme, molt crítica, per cert, amb la situació política actual. El periodista ha criticat el paper de Convergència Democràtica i, sobretot, del seu president, Artur Mas, per impulsar un procés que ha dut el país, segons diu, a un camí sense sortida. La independència és una quimera i Catalunya ha de sortir de l'actual atzucac a través d'una reforma constitucional àmpliament avalada pel poble de Catalunya. Així ho ha dit l'expert periodista, fundador de diverses publicacions reconegudament catalanistes, Lluís Bassets. Bassets ha reflexionat aquest dijous al vespre a Foment sobre cap a on va Catalunya en una conferència organitzada per la Fundació Olof Palme, molt crítica amb la situació política actual. Ens trobem en un país en un moment de màxima incertesa. De moment no hi ha una majoria per culminar el procés independentista, i estic citant paraules del propi exconseller Homs, i no hi ha hagut una oferta d'aquesta tercera via per part d'Espanya. És a dir, per tant, per això dic que ens trobem amb un autèntic atzucac, amb un autèntic bloqueig, i en què el que es tracta és de veure si hi ha algú que fa passes endavant de cara a que hi hagi una oferta seriosa, vist que no hi ha majoria per seguir el procés independentista. Bassets ha criticat el paper de Convergència Democràtica i, sobretot, del seu president, Artur Mas, per impulsar un procés que ha dut el país a un camí sense sortida i amb la seva principal institució ingovernable. El periodista també ha acusat a la CUP d'humiliar i fer agenollar el presidenciable. Per Bassets, el problema és que l'actual procés cap a la independència és una història circular que sempre ens porta al mateix lloc. En el torn de preguntes, el periodista ha reiterat la necessitat que el poble de Catalunya avali àmpliament una reforma constitucional. La Fundació Olof Palme, dirigida per la presidenta de la Fundació Internacional, Anna Balladbó, organitza xerrades sobre temes d'actualitat que ha portat a Terrassa ponents tan destacats com Jesús Caldera, Javier Rojo o Anton Costas, entre molts altres. El Terrassa Futbol Club vol recuperar el terreny perdut a la tercera divisió després de l'ensopegada a l'anterior jornada a l'Olímpic davant del Palamós. Ho intentarà aquest pròxim diumenge a Barcelona, al Camp de la Verneda, davant del Júpiter, un històric del futbol català que en aquests moments ocupa el tercer lloc a la classificació. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge refer-se de la derrota a casa contra el Palamós en un partit de màxima exigència. Els de David Pirri visiten el Júpiter, un equip que porta el primer tram de la temporada entre els primers classificats i que està cridat a lluitar per l'ascens de categoria. Els barcelonins, però, no estan passant pel seu millor moment de forma. Tot i ser tercers, a les darreres 5 jornades presenten un balanç d'una victòria, 2 empats i 2 derrotes. Diumenge va sumar un punt al camp del Granollers. David Pirri espera un partit complicat. Partido en el que ellos dominan muchas facetas del juego. Tienen gente rápida, tienen gente con calidad, tienen gente con gol. Defensivamente es un bloque muy sólido y muy predispuesto para defender. Es un partido en el que nosotros vamos a tener que hacer muy bien las cosas y muchas cosas bien para llevarnos los 3 puntos. Una jornada més, el tècnic del Terrassa tindrà problemes per confeccionar la convocatòria. Té 6 baixes per lesió. La més greu, la del davanter Marc Vilajosana, després que s'hagi confirmat el trencament de lligament creuat anterior del genoll dret. La baixa estimada serà d'uns 6 mesos. David Pirri, però, podrà comptar amb el darrer fitxatge, Isaac Maldonado, que ha de ser clau en el seu esquema. Porque me aporta competitividad en esos puestos de banda, que es lo que yo quiero. Ahora últimamente solo jugaban los mismos y eso no es bueno porque algunos se relajan entrenando y no quiero que se relaje entrenando. Y principalmente por eso. Segundo, porque ya sabe lo que hacemos, conoce lo que hacemos, no tiene ningún periodo de adaptación. O sea que por eso. Y luego aparte porque es una excelente persona y un profesional. El partit contra el Júpiter serà a les 12 del migdia. Serà dirigit per Adrià Picazo Hernández i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara ens ocupem d'un esport del qual se'n parla poc, sobretot en els mitjans de comunicació. Estem referint-nos als escacs. Aquest dijous s'han disputat partides simultànies d'escacs a la Biblioteca del Districte 5 per tal de commemorar el Dia Mundial dels Escacs. Un jugador expert s'ha enfrontat al mateix temps a la resta de participants. El 19 de novembre es commemora aquest dia en honor a la data de naixement del cubà José Raúl Capablanca, que va ser campió mundial ara fa un segle.
La Biblioteca del Districte 5 ha organitzat una partida simultània amb la col·laboració del Club d'Escacs Terrassa per commemorar el Dia Mundial dels Escacs. En aquesta modalitat de competició, un jugador expert s'ha enfrontat al mateix temps a la resta de participants. Amb aquesta iniciativa s'ha volgut promocionar i fer difusió de la pràctica d'aquest esport a la ciutat. Els tres millors escaquistes s'han proclamat guanyadors i han obtingut un premi. La resta de participants han estat obsequiats amb un diploma signat pels regidors de Cultura i Esports de l'Ajuntament. Dani Nart, regidor d'Esports, s'ha referit a l'exigència d'aquest esport que pot afectar de forma especial en el metabolisme dels jugadors d'escacs. La concentració, l'agilitat mental i sobretot la resistència. Abans parlava amb el president dels escacs Terrassa i també em deia que es necessita una especial actitud de resiliència en el sentit de que el metabolisme d'un jugador que juga escacs augmenta, de manera que hi ha molts d'ells que en poques hores els hi creix la barba, és a dir, que és molt exigent inclús a nivell metabòlic. El dia 19 de novembre es commemora el Dia Mundial dels Escacs en honor a la data del naixement del cubà José Raúl Capablanca, campió mundial en el període 1921-1927. La Federació Internacional d'aquesta disciplina recorda una de les frases pronunciades per Capablanca: «Els escacs és una cosa més que un joc, és una diversió intel·lectual que té alguna cosa d'art i molt de ciència i és, a més, un mitjà d'acostament social i intel·lectual». Les fundacions Torres Falguera i Fupar han rebut un ajut de 10.000 euros del BBVA. L'acte de reconeixement als projectes i de suport a les entitats s'ha fet aquest dijous a l'auditori de l'entitat bancària, la Rambla d'Ègara, amb la participació de la majoria dels 31 guardonats. La Fundació Privada President Amat Roumens, FUPAR, i la Fundació Torres Falguera de Terrassa han estat dues de les 31 entitats seleccionades a tot Catalunya per rebre una subvenció de 10.000 euros que atorga el BBVA dins del programa Territoris Solidaris. L'acte de reconeixement als projectes i de suport a les entitats s'ha fet aquest dijous a l'auditori de l'entitat bancària, a la Rambla, amb la participació de la majoria de guardonats. Territoris Solidaris és una iniciativa del BBVA, juntament amb la Fundació Antigues Caixes Catalanes, en la qual són els empleats de les entitats que voten i donen suport per escollir els projectes premiats. Les entitats que avui sou aquí coneixeu millor que ningú com afrontar la realitat social del nostre entorn. Des de la Fundació us voldríem demanar que continueu sent igual d'animats amb la mateixa il·lusió i esforç que porteu a terme aquests projectes. Que us esforceu a comunicar a tota la societat el que feu. El BBVA ha destinat en aquesta quarta edició de Territoris Solidaris 1,65 milions d'euros. La companyia repartirà 300.000 euros entre les 31 entitats que els 2.300 treballadors catalans han seleccionat. La majoria de projectes són per assistència a les persones amb discapacitat, per atenció a la infància i la joventut i per la cura de malalts i els seus familiars. Els empleats van proposar entitats del seu entorn per, posteriorment, fer campanya i aconseguir els màxims suports en la votació. Més del 50% de la plantilla hi ha participat. Totes les províncies d'Espanya compten almenys amb un projecte seleccionat que rebrà un premi màxim de 10.000 euros. Es calcula que les ajudes concedides beneficien de forma directa a 230.000 persones. La colla del Bitxo del Torrent Mitxer opta a un dels premis Best de Bestiari Festiu. Concretament, el seu espectacle Jazz Inferno és un dels tres finalistes en la categoria popular a la millor iniciativa original i innovadora. Jazz Inferno és un espectacle produït pel Bitxo que combina la pirotècnia pròpia, els grups de foc i diables, amb elements teatrals i música de jazz en directe a càrrec d'un quintet. L'espectacle es va estrenar al juny a la plaça de la Cultura i es va poder tornar a veure a la plaça del Progrés per a Festa Major. A més, de Jazz Inferno també són finalistes el Festival d'Enceses d'Artesa de Segre i els Tres Toms de la Satànica de Sant Andreu de Barcelona. El termini de votació finalitza demà dissabte a les 12 del migdia. Podeu votar des de la pàgina de Facebook del Bitxo del Torrent Mitxer. Els Premis Best es lliuraran demà a Vilafranca del Penedès en el marc de les festivitats Bestiarum, la segona nit del bestiari festiu. I
I tot a punt per la cloenda de la temporada del món casteller, la Diada Castellera dels Minyons de Terrassa se celebra aquest diumenge en la que serà l'última gran jornada de la temporada 2015. La Colla Malva vol tancar un any excepcional amb la millor exhibició del curs. Conjuntament amb els Minyons de Terrassa actuaran també els Castellers de Barcelona i els Castellers de Sants. Canal Terrassa transmetrà en directe, en viu, a partir de les 12 del migdia, conjuntament amb la xarxa, aquesta nova edició de la Diada Castellera dels Minyons de Terrassa. Doncs recordant la diada de l'any passat dels Minyons, tanquem aquest informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona nit i, sobretot, molt bon cap de setmana. A reveure.